Les eleccions del 9 de març es viuen ací al País Basc en un clima molt enrarit. Fa 4 anys veníem d'una situació de forta persecució del nacionalisme cultural, polític, social, que va arribar fins i tot al tancament del diari Egunkaria, l'únic diari aleshores en llengua basca que ocupava els locals que ara ocupa el seu successor, el diari Berria. Però l'arribada al poder de José Luis Rodríguez Zapatero i la treva anunciada per ETA va semblar que obrien una nova etapa d'esperança que podia portar a la resolució del conflicte polític basc. Lamentablement això no ha estat així. La manca de capacitat negociadora i els atemptats han fet impossible que s'arribara a un acord de pau i fins i tot han tornat a posar la tensió al màxim al País Basc amb situacions que recorden massa el que passava ara fa 4 anys. El País Basc és un país plural, amb partits de tota mena, amb gent que pensa coses de tota mena, però hi ha alguns que no poden ni participar en aquestes eleccions. Per això, per saber com viuen des d'Acció Nacionalista Basca el procés polític que ens porta a les pròximes eleccions, Roger Cassany ha anat a Hernani a parlar amb una de les veus més autoritzades avui d'aquest partit. Igor Portu, Martín Sarasola. Eta Frantzia eta Espainiako kartzeletan sakabanatuta dauden euskal preso politiko guztiei maite zaituztegu! Aquestes paraules de l'alcaldessa d'Hernani van motivar la prohibició de participar a les eleccions a Acció Nacionalista Basca. Hernani, amb més de 20.000 habitants, és una de les principals poblacions governades per aquest partit. Tiene 17 concejales, de los cuales 8 son de ANV, y los otros nueve son del resto de los partidos. La segunda fuerza es el PSOE, que tiene tres concejales. Tienen 2 EA y PNV, porque esta vez se han presentado por separado. A veces se presentan coaligados y a veces van por separado, y esta vez han ido por separado. Y luego tienen uno cada uno, Izquierda Unida y el PP. Podríamos decir que Hernani es una localidad en la que siempre ha ganado la izquierda abertzale, siempre que se le ha permitido presentarse. A Hernani, igual que en moltes poblacions basques, és habitual de veure pancartes i pintades a parets i balcons. Però aquestes darreres setmanes,